En este 8 de març de 2026 no celebrem només una data, celebrem camins oberts, vocacions que han deixat petjada i vides entregades al servei dels altres. Avui tenim l'orgull d'homenatjar dues dones nascudes a Tavernes, dos trajectòries que des d'arrels compartides han arribat molt lluny sense oblidar mai d'on venen. La doctora Teresa Sala és una d'eixes persones que han convertit la seva professió en una autèntica missió. Licenciada en Medicina i Cirurgia per la Universitat de València, especialista en aparell digestiu i doctora cum laude, la seva trajectòria no es mesura només en títols, sinó en anys de dedicació constant i en milers de vides ateses amb professionalitat i humanitat. Des de 1975, al capdavant de la unitat d'endoscòpies de l'Hospital de la Fe, va ser pionera en un àmbit que requeria valentia, innovació i determinació. Com a cap de secció de Medicina Digestiva, va liderar equips amb fermesa i sensibilitat, sempre amb un objectiu clar: millorar l'atenció als pacients i avançar en la qualitat assistencial. En la seva implicació en el programa de cribatge del càncer colorectal, tant des de la Direcció General de Salut Pública com a l'Hospital Universitari La Fe, ha contribuït en salvar vides, a detectar a temps i a donar oportunitats. Amb desenes de publicacions, llibres i comunicacions científiques, ha compartit coneixement amb generositat. Els reconeixements rebuts al llarg de la seva carrera són el reflex d'una trajectòria exemplar, però el seu veritable llegat és el respecte dels seus companys, l'agraïment dels pacients i la inspiració que ha sembrat en noves generacions de professionals. La doctora Teresa Sala és constància, és lideratge i és vocació feta vida. Des d'una altra geografia, però amb el mateix compromís, trobem Carmen Grau Vila, també nascuda a Tavernes, doctora en Història Contemporània, que ha orientat la seva carrera cap a un repte global: entendre els desastres no només com a fenòmens naturals, sinó com a realitats que posen a prova la justícia social i la igualtat. Des de Japó, com a investigadora en la Universitat de Waseda i docent a la Universitat de Senshu, ha aprofundit en la gestió del risc i la resiliència comunitària. La seva mirada, però, va més enllà de les infraestructures i els protocols. Carmen Grau ens recorda que darrere de cada desastre hi ha persones i que les desigualtats prèvies sovint es fan més dures, especialment per a les dones. Ha treballat amb la UNESCO en projectes de cooperació al Perú i Nicaragua i col·labora amb institucions acadèmiques i espais de pensament crític. Ha aportat llum també en moments difícils de la nostra terra, com els episodis de Dana a València, contribuint amb una visió global, experta i profundament humana. Forma part del Comitè d'Experts del Govern d'Espanya per la reconstrucció, però sobretot forma part d'una generació de dones investigadores que no només analitzen el món, sinó que treballen per transformar-lo. Carmen Grau és rigor intel·lectual, és consciència social i és compromís amb un futur més just. Avui, en este dia 8 de març, celebrem dos trajectòries diferents, però unides per un mateix fil: la determinació de fer del coneixement una eina de servei, de progrés i d'esperança, perquè quan una dona avança, avancem totes i tots. Gràcies.